Hola, em dic Lisa, estic estudiant auxiliar d'infermeria i tinc 18 anys. Està bé. Jo soc Felisa Barberan Catalán, soc viuda i soc d'Aragó, però fa 60 i pico d'anys que he viscut a Catalunya. Per començar, m'agradaria saber com va ser l'experiència de viure a la fàbrica, ja que no és molt comú en el món del suro que la gent visqui des del seu lloc de treball. Us vau conèixer i directament vau anar a viure a la fàbrica o com va anar? No, el meu marit ja treballava a la fàbrica abans de casar-se i ja vam anar a viure, quan ens vam casar, vam anar a viure a Llofriu. I al cap d'un temps, a la fàbrica havíem viscut uns altres... què diu això? Ara no me surt el nom, que havien hagut uns altres famílies, però aquell senyor va morir i llavors va estar un temps sense ningú. I li van dir a en Diego si volia anar a viure a la casa de la fàbrica. I com que nosaltres estàvem a Llofriu d'alquiler i ell anava i venia en bicicleta, va dir que millor, anem a la casa de la fàbrica, per almenys allà, no caldrà anar i venir i estarem més còmodes. I així es va anar. Quina feina feies a Can Bigues? Jo? Sí. Doncs mira, de tot, perquè en una fàbrica d'aquestes igual triaves, que comptaves, que embalaves, que feies taps, la metralladora, ja es feia de tot. I com era el teu dia a dia? Doncs començar a les 8, a les 9, a vegades anava a ajudar-los a la casa dels senyors, a ajudar-los a fer la feina, i quan estava tornava a la fàbrica. I així compaginava la feina de la fàbrica, quan me necessitaven a la casa anava, no d'això, anava a la fàbrica. I així vaig anar continuant, també fins que me vaig retirar. Era normal viure a la fàbrica? No, érem uns guardes d'allà de la fàbrica, però no en sabia cap que n'hi havia. Però bueno, per nosaltres era còmode, perquè tenim la feina dintre de la fàbrica i no havíem ni de sortir al carrer, com aquell que diu, per anar treballant i per res. I el meu marit se'n cuidava d'obrir i tancar la fàbrica, encendre els llums, fer un recorregut, al vespre quan ja s'havia tancat i era hora de retirar-se del tot, fer una volta per la fàbrica per si mai hagués passat res, que hagués passat alguna, no sé, una mica d'incendi, perquè llavors tot es feia les estufes d'escalfar les sales, eren estufes de llenya. O sigui que ja miràvem que a l'hora de plegar que siguessin apagades, però mai se sap. O que hagués entrat algú. Te n'havies de cuidar una mica d'això. Res més, perquè el meu marit no cobrava de cuidar la fàbrica. El meu marit cobrava d'un jornal de la fàbrica. Molt bé. De quin pacte vau arribar amb els amos de la fàbrica per viure a la fàbrica? No, cap pacte, li van dir si li agradaria i el meu marit va dir que sí, m'ho va comunicar, diu, què t'agradaria? Bueno, què t'agradaria? Vols anar a viure a la fàbrica? I jo dic, pues sí, mira. I així va ser, que no vam arribar en cap pacte, perquè de seguida va estar fet el pacte. Em va dir si volíem anar a viure en aquella caseta, que era una caseta petita, i bueno, el que feien a la casa, però ja només teníem a la meva noia, llavors, jo tenia 4 anys, i bueno, va néixer el meu noi allà, i en fi, vam estar allà com una família més de la casa, per això, bé. Teníeu bona relació amb els dones? Sí, amb els jefes i amb els nois. Amb els jefes i amb els nois. Bueno, amb el noi gran, mira, ja era una mica més gran, ja anava a estudiar a Figueres, ja, no sé, no et veies tant, però amb el petit, que era quasi de l'edat de la meva noia, un any més, doncs jugàvem per allà al pati, en bici, a córrer, en patinet, hi havia unes sales que podien anar en patinets, i llavors era molta moda de portar patinets pel carrer, però ells no havien de sortir pel carrer, jugaven per allà.
amb tot el que sigui, compartien les joguines amb ell, amb el noi de la casa. Igual estaven a casa seu, que venien a casa. Vull dir que bé, com una família, ja t'he dit, bé. Molt bé. I què fèieu els dies de festa? Els dies de festa res. Els dies de festa només t'havies de cuidar d'encendre els llums i apagar, perquè les llums al vespre eren obertes totes les... I no es feia res. No, anar a la fàbrica no es feia res. Ara, hi havia temporades que hi havia feina i venia un altre senyor i el meu marit i treballaven a la fàbrica a fer d'això, suro, pacs de suro. Molt bé. Pacs de suro. Fèieu la mateixa feina els homes que les dones? Us pagaven el mateix? No, pagar el mateix no. I fer, doncs no, tampoc no, perquè els homes no triaven. A una màquina triant no. Els homes bullien els fardos, feien estaps, totes aquestes coses de més pes, perquè tots llavors s'emplenaven els sacs de suro, de suro de taps, però s'havien de treure tots en carretilles i era tot més pesat. I aquestes feines les feien els homes. Però les maquinàries de marcataps i les de triar i moltes coses feien les dones, tot. I quins horaris feies a la fàbrica? De 8 a 12:15, perquè fèiem un quart d'hora per un dia de festa que féssim així, per tenir feina adelantada. I llavors de les 2, si volies plegar a les 6, era l'hora de plegar. Ara, si volies fer 2 hores, doncs plegaves a les 8. Un cop va acabar la dictadura, com vau viure el tenir més llibertat? Jo sempre he dit la mateixa, de llibertat. Sí? Les dones teniu més llibertat? Mira, allà no hi ha hagut mai cap... Com se diu això? Això que... Com se diu? Aquestes persones que estan al sindicat, això. Allà no n'hi havia. Només va haver una temporada un senyor i se'n va cansar perquè anava cap aquí, cap allà, i els jefes també, si perdia gaire temps, també s'enfadaven, i al final ell se va enfadar i va dir, doncs ja no vull ser sindicat ni vull ser de res. I al final ningú volia saber res de sindicats perquè era un mal viure llavors amb els jefes a vegades. Doncs, mira, al final, sense sindicat. Ja podies protestar, però què? Que arribaves allà mateix, doncs... I com hagués sigut si en aquella època algú s'hagués declarat com a homosexual? Coneixes algun cas? No en conec. Que es declarés no, però sempre hi havia algú a la fàbrica que deia aquest és de l'altra banda, aquest no sé què, però així es quedava. Vull dir que era una persona com una altra que ni ell se va declarar mai, ni... En fi, que no. Però n'hi havia hagut algun, però sense ell declarar-ho, però la gent en parlava a vegades. I aquest noi, no sé, sembla... Però no. No va haver mai cap mal rotllo amb ningú, ni perquè sigués així ni perquè sigués allà. O sigui que tampoc no va haver cap que es va... Bé. Hi havia dones al laboratori? A l'ambulatori? Sí, tot dones. Primer vas començar una, i llavors n'hi havia 2, i em penso que quan jo vaig plegar encara en va haver una altra. Hi havia un laboratori maco. Sí, el que van és començar tard, no, al principi no, però llavors al cap dels anys sí, van fer un laboratori tot maco. Doncs moltes gràcies. Ara.